Bon dia, Catalunya! No sé què farem en aquest capítol perquè l'Albert diu que és de sorpreses, em vull suïcidar, que s'acabi ja. Només hi ha una sorpresa. És l'últim capítol que estem gravant perquè ho hem gravat tot desordenat i estic molt contenta. Aboliu el treball! És el tercer capítol que gravem en un dia. És el penúltim? El setè. És el setè, tia. No podem més a la nostra vida. De veritat, I és l'últim que gravem. Estic tan contenta, nois. No passa res. Avui parlaré... Bueno, és que ja crec que ja no ni presentaré el tema perquè és que realment ens la sudarà i acabarem parlant de com pujar una puta muntanya. Com comer un rabo. Per exemple, perquè és l'únic que sabem parlar. Vale, et porto una sorpresa, necessito un moment d'espai. El que sí que puc dir que farem 100% és... Us hem preguntat a l'Insta que ens diguéssiu coses divertides de l'amor. Hi ha gent que li ha sudat el rabo i ens ha preguntat coses com... Crec que em desmaio, quan li medeix el teu nòvio i... No ho sé, no ho he comptat. Vale. I hi ha gent que ha sigut molt accurate i ens ha preguntat: m'estan fent ghosting, què fas? Acabo de trencar una porta, pues arregla-la, amore. Vale, va. De veritat. Abans de tot, la sorpresa que li porto a la Quinta Gàlins és... Tia, és tan horrible. Què estàs fent, Albert? Camí! Perquè avui és el penúltim dia de l'any! Espero que mireu aquest vídeo de ressaca i no abans. Feliç any nou! Feliç any nou! Hòstia, són tan fees! Són horribles, tia. He buscat les més lletges que tinguessin. Com l'any passat, portem ulleres de celebració i porto els propòsits que ens van marcar. Parlant d'ulleres! Jo m'he de posar aquestes a sota perquè si no em mereixo, però parlant d'ulleres, estic molt trista, nois, perquè avui acabem de gravar i m'han d'arribar unes ulleres superdivertides que em vaig comprar, que em van costar molts diners i les he d'amortir... I he de... Un moment, perquè jo soc autònoma. I per desgravar l'IVA d'aquestes ulleres he de demostrar que m'han generat ingressos i la millor manera era portar-les al podcast. Ja. Jo no sé I dir, m'he comprat unes ulleres. I què vol dir això, que has de desgravar l'IVA, de tallar-te els cabells? No, però que sortia fea. Ah, vale. Però no passa res, a la quarta temporada. I per mi sortir guapa és més important que l'IVA. Un tema... Sí, perquè tu l'IVA no sé ni el que és. Un tema. Què anava a dir? IVA. No. Ivo. Abrazo colectivo. Podem fer 40 minuts en silenci. Com a estudi social. Interior. Impedimiento. No, estic intentant buscar algú divertit que vulgui dir IVA, però no ho estic aconseguint. Vale, va, anem a comentar els propòsits. Puc comentar jo els teus, porfa? Em fa molta il·lusió. Vale, el primer propòsit de la Quinta Gàlins pel 2023 va ser aprendre un idioma nou, el castellà. Ho porta fatal. És una cosa que no he aconseguit, però he après italià. Bueno, està en ello. Buongiorno. De fet, sortirà un capítol on te parla una mica castellà i estic molt content per tu. I saps més coses. T'has mirat el documental de la Marta Díaz? Això és veritat que m'he espanyolitzat. Molt bé. Que és una cosa que feia falta, realment. Sí, tocava. Jo ho considero i estic molt contenta amb el meu... Espanyolitzament. Sí. Evolució de personatge, nois. Al final és això. Aquest és tan fort. Ser més lesbiana que mai. Bueno. A hores d'ara no ho sé, però en aquest mateix instant és impossible. Perquè té nòvio. Perquè això relacionat amb el tercer propòsit, que era no creure en les mentides dels homes, doncs mira, què dir-te, no? Has acabat sortint amunt. Però no m'ha mentit, crec. Ja, espero. Però igualment, tia, és molt fort. És bastant fort. Llavors, propòsits. Nyec. Faltava... Ai, sí. No complets, tia. I tu? No tornar-se a follar un fatxa. No m'he tornat a follar un fatxa. No ho saps. No dependre emocionalment dels homes. Clarament és el que pitjor li ha anat. I ser la més loca li està anant com el puto cul, vale? És que manda huevos. Manda cojones. Ja, que dolenta. I quins propòsits tens? Menys mal que no portes ulleres, realment. Per? M'ha quedat malament. Aquesta forma d'ulleres és terrible. No t'agrada com et queda? A veure. Ala, que horrible. Tia, sembla la meva germana. A veure, no sé com és la teva germana. Vale, a veure. Digue'm propòsits que tinguis per aquest 2024. Aquest 2024 el meu propòsit és no quedar-me embarassada. La veritat és que és un propòsit que, sisplau... Els puc apuntar així l'any que ve. Sí, però és molt important que no passi com aquest any.
perquè tu creus que això ho he manifestat al revés, perquè pot ser, llavors no ho posis per si de cas. No ho posis perquè com em quedi embarassada em moro abans, Vale. Em apunyalo la panxa. Vale. Silenci. Silenci, entre parèntesis, bebè. Vale. El meu segon propòsit, sempre hi ha un propòsit que es repeteix, és aprendre castellà més espanyolitzat, que és el primer pas. Ara toca perfeccionar tècnica, aprendre castellà. Idioma. Jo ja sóc espanyola ara. Idioma del castellà. I el meu altre propòsit és, si us plau, apunta. Si us plau. És una mica llarg, que... Sembla una secretària, Sí, que... I... Mac... Hagi... Un... Atac... Terrorista a la UAB i em donin la carrera per finalitzada. Tots els crèdits convalidats o que jo deixi la carrera. Amb tots els crèdits convalidats. No sé com has escrit, da igual, com el protocol. Sí. I o jo deixi la carrera. Molt bé. Així doncs, nois, formalitzo la meva destitució de la UAB. I ara em toca a mi apuntar. Vale. Jo no puc apuntar perquè tinc un dit malament. Està a les nenes, no pot treballar. Vale, va. Ui, no m'ho he pensat. Jo tampoc. Vale. El primer propòsit és tornar a ser una mica marrana. Però una mica, no tant com abans. Una micona només, perquè la veritat és que estic bastant avorrit últimament. Llavors no em passa res, no parlo amb ningú. Tinc ganes de que, pues sí que sé, un like tot una història. Encara té... Un followbacks. Sí, no ha fet followback? Ell sabrà. Que algú m'entri a la discoteca i em digui amor, com et dius? Això trobo a faltar jo. Molt bé, a mi em sembla molt bé. Saps que sempre estic a favor de que siguis la més loca. Marrana també integra sortir de festa, perquè no m'agrada. Ja, tio, jo t'ho odio, Per això, vull tornar que m'agradi, però no sé com ho he de fer. Segon propòsit. Tia, aquesta em fa... Aquesta està en sèrio, però de veritat que jo estic patint. Tia, quina puta merda. Ho sento la gent que ha de portar un llireger. Ja, realment. Basura. Jo m'he convertit molt divertit. Quina tortura. Treure'm el carnet de cotxe. No! Sí. Que jo també l'he de fer. No, o sigui, jo no puc tenir més de 20 anys i no tenir el puto carnet perquè em foto per a mi mateix. Quina és la teva relació amb el carnet de cotxe? Tòxica, com totes. Et fa por? Per mi és, com es diu? Apego evitativo. Vale, però en plan et fa pànic pujar un cotxe? Saps engegar un cotxe? A veure, és jo no, en plan... Alguna classe m'han donat els meus amics amb cotxe, però... Et fa por? Quan tu t'apuntis m'apunto jo. Vale. A mi em fa por, saps què em passa a mi? Que me fa por perquè jo sé que m'estrellaré a l'autopista, tia. Vale, jo també. Em veig tan zero capacitat de conduir un cotxe, però és que penso, ho he de fer. En algun moment toca. Ho he de fer perquè és de la més divertida tenir cotxe. Jo només vull anar amb la música a tope. Així. Ven pa mi habitación, fornicado rico. Vale, i la última... No fer-me autònoma. Seguir defraudant Hisenda, posem. Molt bé. M'està costant, amb el dit així. Seguir defraudant a Hisenda. Nois, jo personalment, per si algú d'Hisenda està veient això, ja no estic defraudant. No, el seu no és broma. Jo ja no estic defraudant Hisenda, que ho sapigueu. Ja, mai ho he fet. Perdón, ya cogí otro avión, aquí no vuelvo, no quiero otra decepción. Vale. I ara que tenim els propòsits finalitzats, donem pas al consultori. Aneu més perduts que un fill de puta el dia del pare, dit pel meu profe de socials. L'estimo. Aquest ja l'havia escoltat. Vale, va. No entenc què collons té a veure això amb consultori. Perquè jo he posat dir coses divertides. Nois, jo ho he posat a la compte que tenim @muletarito, on hi ha tots els sats de TikTok i podeu seguir-nos, que suposo que ja ho feu. Però no heu sigut gens divertits. Vale. Un és, acabo de trencar una porta, va puta merda de frase, Bruna Oliver, t'estimo, no sé qui ets. T'estimem. Però amore, però volem coses de veritat divertides. Sí, volem un consultori. Una nena que es diu Anna Rir no sé què /, coses divertides, perquè jo he posat, poseu coses divertides. Coses divertides. Anna,
Carinyo, Dona un no follow. és divertit. No, ella... La vaig a dic bloquejar. Que ens doni... que ens doni un follow. Anna ella. Rivera Ribot, Bloquejada. que no et passi res bo. UPC, amore. No et bloquejaré perquè ja em sap greu que vagis a la UPC. Passo, li vaig a posar passo. Va, següent. Com fer que m'importin menys els homes i no obsessionar-me si són una merda? Vale, tia, dèiem coses xules, no miracles, en plan, no te puc aconsellar d'això. A més, reina, els homes importen, els homes són bons. És que, com era l'àudio aquell de TikTok? Quin àudio de TikTok? El que diu, stop blaming men for everything that's wrong in this world. No has vist? Tia, no l'he vist pas. Tia, stop, que diu, stop blaming men, no l'has vist? No, vull veure'l. Yeah! Una cosa, t'he de demanar una cosa, puc llegir això en veu alta? Dejen, stop blaming men For everything that's wrong in the world. Because us women Make mistakes too. Dejen todas las mujeres que han abortado. Com aquest àudio. Que Vale, fort. doncs això. Això que a què collons... Ah, sí, stop I la blaming lechera aquesta, men. què diu? Qui és? Hòstia, perquè això és una tendència que s'ha fet a TikTok que es diu no sé què woman, en plan De criticar les dones? no com de ser dueñas de casa i que vuelva Franco, saps? Però en plan en anglès. Això s'ha fet tendència. Una housewife. Sí, però no sé si es diu així la tendència. En sèrio? Que fort. I és com que fan vídeos com fent el dinar i planxant, que és super fetichista, en verdad, en plan, Ja. pues això. Ella per aquesta... És de Sam. Bueno, da igual. Què? No, que és com una mica en plan su madre. Bueno. Quina puta por, tio. Que És que em fa asco. tanta por, tio. Els Estats Units estan tan xerats. Però que aquest... Stop. Dejen, stop. Stop blaming men for everything that's wrong in the world. Però és que literalment, en plan, tu quan estàs sola a casa, Stop! et fa por que Stop. t'entri un tio. No penses, un lladre vindrà. Ja. Diràs, un ladrón. Per què? Si tienes género, amore. Stop blaming men Vale, va. for everything that's wrong in the world. Següent. Com ser la més xula com vosaltres dos? Mira, el que has de començar fent és liar-te a moltes persones. Llavors així desenvolupes una personalitat que Robant. pot anar molt acord amb la que seria la nostra. I robant com parts de personalitat d'altra gent. Això és molt important. Has agafat. Tu has de fer una anàlisi de totes les persones famoses a internet i dir d'aquesta vull això, d'aquesta vull això, d'aquesta vull això. Natres, de la Pija i la Kinky, fer un podcast que sigui lamentable. De la Samantha Hudson, jo personalment, dir paraules de 3 síl·labes. De la Yenesi, dir Viva Bin Laden. És així, és robar personalitat. Tota l'estona tu vas robant i crees la teva pròpia en base a tot el que has vist i tot el que has viscut. I no és plagio. No, perquè ho has de... Ho has És- d'integrar. No és plagio perquè S'ha de veure orgànic, si tu fas un resum d'un text, no és plagio, és l'altre. Com es diu, tia? Chat GPT. No. Parafrasejar. És parafrasejar. Tia, com vols que jo sàpiga parafrasejar? No hi ha hagut el propòsit d'integrar paraules de 3 síl·labes en aquesta temporada, ho farem a la Però si pròxima. no puc més, tia. Hi ha alguna més? Sí. Què faig si un home em tracta superbé en persona, ens ho passem molt bé, però després no parlem mai per xat? Deixar-ho, Daniela No, Carinya. mira, jo estic... Vale, va. Un popular opinion. Parlar per WhatsApp no és tan important. En plan... Matar, follar, casar, Julieta, Musca i Figaflaues, me'ls follo a tots. Sí. No, que tots han vingut aquí, és incòmode. No, Jo a tothom. els de Figaflaues no, i la Musca tampoc ha vingut. Ja, és veritat. Quin capítol és? No, en aquest faltarà molt perquè vingui la musca. Ai! Ja ho has dit! Cabina! Nois, tenim un problema. Vam gravar un capítol amb la Musca com a l'octubre i surt el gener perquè em dic que sigui l'últim. La Musca està en contra d'això, per cert, molt enfadada, perquè la volia que Musca. fos el primer. La musca ens odia. Però bueno, no passa res. És que de fet, mira, hi ha una tia que m'ha preguntat
Ja tothom ho sap, perquè jo ho he dit molt. Jo també. Podríeu pujar ja l'episodi amb la Muixca, no, amores? El pengem? No. Jo li he de passar, per cert. No. Que sí, que m'ho va dir com quan va venir, va dir me'l passeu. Que no pengem ara, dic. Va, matar, follar i casar amb Julieta Muixca. No m'agrada aquesta pregunta, tia. A mi tampoc, jo mato Figaflaues. Em caso amb la Muixca i em caso amb la Julieta. Jo sóc asexual, nois. Va, següent. Ah, no, espera't, jo volia parlar d'això. Però perquè van els dos en pack, és que no, si només hi ha Figaflaues. S'ha d'especificar. No pot, és com dir, Canal Malaya, matar, follar amb Canal Malaya, sap greu tan jove i sí, clar. Clar, jo me perdo, dic, m'has d'especificar, posa'm un nom de persona, no vinc un nom, perquè jo em pugui fer una idea. Pep Velasco. Va, necessito saber... No necessito dir això jo. Però això és un consultori, és que no té cap mena de sentit aquest capítol. Això és perquè, nois, s'acaba l'any, s'acaba o comença? M'estic cagant, Es penja el dia, avui és dia 30. Camina. Va, llavors, jo penso que en plan, quan tu estàs amb una persona que l'estàs coneguent, crec que no és tan important parlar per WhatsApp. Un cop ja sou nòvios i tal, vale. No, al revés. En sèrio? Tia, però... Veus, no ho veig així gens, perquè penso, tia, me la pela el teu color preferit, me la pela què estàs fent, me la pela tot. Jo vull que estiguem bé quan estiguem junts i llavors ja parlarem quan ens veiem. En plan, no cal que parlem cada dia de la nostra vida. Sí que... Cal? Per? A veure, 4 jo missatges. parlo cada dia amb l'Unai. Per tot el rato. És com que no és que comenci una conversa i hi hagi un rato on no parlem, anem contestant. Però t'agobies estic tarda molt? No. És que, si m'estic avorrint li dic, em penses contestar? clar, però quan començàveu a parlar... O sigui, un cop estàs ja en una relació... No, mai tardava. Gens, mai. Vale, no, mai va tardar més d'una hora. Però perquè això és Lucky Girl. Ja, literalment, Perquè normalment tarda... Sempre tarda com 5 minuts, màxim. La de l'ibuprofeno sempre te fan. No. Però perquè és veritat, en plan, a mi em fa molta ràbia la gent que no contesta. O sigui, realment, jo, si passa més d'una hora i no m'has contestat, penso... Què és això, estètic? Tia, a tope. Penso... No m'ho crec. O sigui, si tu fa una hora que no em contestes, realment no tens cap puta mena d'interès en mi. Un puto missatge, tia. És dir 4 coses, no és dir... No m'has d'escriure la teva bíblia, no m'has d'explicar tot... O sigui, estic superenfadada. Tia, quina por. Aquestes ulleres me fan el nas com si fos enganxat a la ullera, saps? Sí, a mi aquestes també. No m'agraden, me les trec, m'ha donat complex. Per això me les vull canviar. Bueno, me les he canviat ja. Seràs ganàpia? Què? M'ha preguntat la meva amiga Laura Fuentes. No seré mai un casteller. Vale, uf. Ser casteller... S'acaba el podcast. Ser casteller seria una cosa... Seria anar contra els meus principis. Seria... En part, perquè el de part de follar ja... Claro, però, tia, no, a mi em faria por, De fet, me fa por passar pel costat dels castellers de la també, uni, molta. perquè dic, em zurren. Què fer si algú et fa love bombing? Sortir corrents. És que no m'ho han fet a mi això, no? No t'ho han fet mai? Tia, a mi Segueix. Què és? Res, digues. A mi la persona que més m'ha trencat el cor, que va fer que m'arrapés, que que estigués horriblement terrible amb el cap, m'ha fet love bombing al principi. I l'Isaac, el meu compi de pis, que vindrà d'aquí 2 capítols, m'ha de dir: amore, te está haciendo love bombing al day. I jo què vaig fer? Seguir. La i me la va sudar completament. Llavors, si us fan love bombing, nenes, sortiu d'allà corrents, perquè és una cosa que després, o sigui, serà tan terrible. Una, dona l'atxe. 2, que m'han enviat no sé què de la Generalitat, quina por. posarem al Cinnamon Roll. És per una factura que vaig fer, ja està. Pues això, que si te fan love bombing... Jo també putarem al Cinnamon Roll. És el pitjor que m'ha passat mai. Acabarà com el puto cul, perquè sigui una persona narcisista, molts de problemes... Bueno. Com oblido el primer noi del qual m'he enamorat? No sé, no t'ho puc dir perquè no... Em va deixar de parlar i ara ell és hetero. Oh, què? Una polla gorda. Què? Bueno, una polla gorda no. O sigui, era gay. Un coño gordo. Era gay, ja ha sortit de l'armari com a hetero. Em sembla superxulo. Mai ha passat això. Ja, un gay ha convertit en hetero a un tio. Què?
Sap greu tan jove. Em sembla superfort. Com m'oblido d'ell, tia? És tan dolent lo d'oblidar-se de les persones. Jo crec que no pots. Jo crec que sí. Com? Ja. No sé, perquè mai m'he enamorat de ningú. Ja, és que lo d'enamorar-se és una cosa tan forta. Jo no mai m'he enamorat de ningú. En plan, me fa molta enveja com la gent enamorada, perquè penso, jo vull viure-ho. Però és que a la vegada és com... Necessitem, és el millor, necessitem que sigui... tu necessites que sigui una cosa intensa, en plan, vull que t'obsessionis amb mi. Sí, però no ho fa l'Unai. No? No, i jo penso molt jo, però no. I ahir vam tenir una conversa sobre això i m'ha canviat aquesta perspectiva. A veure... No, m'ha canviat cap a bé. M'ha canviat a que jo pensava, no està obsessionat, perquè no sap parlar per xat. I jo pensava, no està obsessionat, m'odia... Està obsessionat. Està obsessionat. L'Unai ha preguntat quan vindràs. Tia, quina il·lusió. Jo vull que s'obsessionin i es tornin absolutament bojos per mi. És el meu somni. La següent pregunta que ens fan, una tia superdivertida, ens diu: algú que no t'escull però tampoc et deixa anar, què fas si tampoc vols / pots marxar? Tia, no entenc el problema que té la gent amb marxar. En plan, és molt fàcil desaparèixer, tia. El bloqueges, contacte zero, òbviament és dur al principi, però amore. Torna a fer la pregunta. Algú que no t'escull però tampoc et deixa anar, què fas si tampoc vols / pots marxar? Mira, per començar que no entens el missatge. O sigui, que marxa. Què? Què? Bueno, da igual. La Anna Rivera Ribot. Va, hem d'acabar ràpid, que m'haig d'anar a casa del meu nòvio. Va. Pues això, la resposta de tot és que heu de marxar. En plan, sempre que dubtis si quedar-te o marxar... Sí, exacte, és que has de marxar. En quin moment estàs... O sigui, això si estàs dubtant és perquè has de marxar. Exacte. Només m'atrauen els caris. Poder pots, a més. O sigui, és impossible que no puguis. És que el d'oblidar algú, en plan, t'ho juro que jo crec que és... O sigui, és impossible, en plan, oblidar-lo al 100% perquè, òbviament, has viscut una part de la teva vida amb ell, però a la vegada gestionar-ho pot ser més senzill, en plan, només cal que facis contacte zero. De veritat, el contacte zero funciona. Qui collons ha anat a Alicante? L'Isaac. Que divertit. Llavors, en plan, tia, bloqueja, borra totes les fotos que tinguis amb ell, gestiona-te com vulguis, però oblida't aquella persona no és tan difícil com sembla. Tot i que dius, buah, no podré viure sense aquella persona. És mentida podrida, tia. Hola. Li han donat l'Erasmus? Aquí sí que ho he posat. Tia, pots posar-te al capítol, sisplau? Que dolenta ets. No, és veritat. Va. Adéu. El meu crush de classe m'està començant a tirar la canya. Li dic que estic pillada d'ell? Clar. O no? No li diguis que estàs pillada, però segueix-li el rotllo. Jo li vaig confessar a un profe que estava pillat d'una compi meu de classe. Què? I el profe va estar sentant-nos a prop tot el curs. I jo li vaig confessar el meu amor. I això vaig explicar l'altre dia en un directe d'Instagram i es va connectar ell. I jo així. Us veuria. No, perquè era hetero. Llavors, si t'està començant a tirar la canya, o tu estàs de Lulu i és mentida, que és el que em va passar a mi, o realment... Però normalment, quan tu penses és... Sí. Això és un tema... No, això és un tema molt important. Normalment, quan penses que algú t'està tirant la canya, no et pensis que estàs de Lulu perquè tia t'està tirant la canya. Sempre. Sí. No, a mi mai m'ha passat que sigui al revés, Mai m'ha passat que sigui en plan crec que m'ha tirat la canya i després no ho hagi intentat. Ai, és que a mi fa molta por, sempre... A mi també, i jo no faig res. Ah, vale. Ara no, evidentment, però vull dir, no feia res en plan què? O sigui, tu en plan, no ho entenia. Però ara arriba un punt i ho he vist ara. O sigui, si dubtes, és veritat que t'està tirant la canya. Vale. És el més probable. Tia, però no m'estava tirant la canya. Jo crec que no. Vaig confessar, Tu has de parar de fer aquestes coses perquè hi ha límits. Una cosa és que ho sàpigues i l'altra ja portar-ho a la pràctica. És que... I no vaig dir, te quiero, que todo... Para tocar el micro. A veure qui renya aquí, Que todo... Que posis això al mig que no ho veig. Li vaig dir i m'ha sigut supermajo. Llavors, però ella diu que li vol confessar que està pillada d'ell. No, per no, això no. Clar, jo confessar-me no crec que li confessaria. Jo començaria a ronear-li, en plan... Pareu de demanar-li a l'Albert que faci petito update. Prou! Gràcies. Vale, amb quina edat vau follar per primer cop? Una persona... Perdó. Una persona ha posat, estic embarassada, crec. Gala del futur, no ho estàs. Perquè m'ha baixat la regla, ara mateix. T'ha baixat? Sí. Però no m'has dit. T'he dit, ja no estic embarassada.
Gràcies, ha sigut moments molt durs. En Bresa m'havia de venir demà, però jo ja estava patint. Ah, vale, doncs anaves Soc una nota. Ben fet. Tia, ojalà, cada mes faré un consultori. M'has de dir quin dia és avui? 16. Vale, doncs a partir dels 15 de cada mes faré un consultori, jo sola. Però que no et ve així, I llavors... El mes que ve em vindrà el 13. Aprox. Perquè són 28 dies. O 20, jo 25 o 26. Ah, vale. Bueno, doncs tu m'avises uns dies abans, llavors jo faig un consultori i tu me poses, crec que estic embarassada. Vale. Cada dia, i farem un recopilatori. Vale. Fins al dia que ho estiguis. I m'enteraré perquè no em contestaràs a la consulta i tindràs un fill. Vols tenir fills? No. Ah, vale, pensava que sí, no sé per què. Un. Llavors sí vols tenir No, fills. però no vull. En plan, tu. Va en contra de les meves ideologies. Però tenir tu, fills. tenir-lo. No, és que em sembla terrible això. No, jo vull que neixi ja un nen de com 4 anys, però no vull tenir-lo jo. Que em surti pel cony. Un nen de 3 anys o 4. Jo l'adoptaré. Perquè... Però, da igual. Vale. No, però jo no sabia si volies tenir un fill. Perquè jo no li vull canviar els penyals a ningú, que em fot asco, tia. Però crec que això arriba un poc a cap. No! A mi m'han dit... A mi em fot jo, quan li vaig haver de canviar una vegada, perquè la meva mare va deixar el meu germà amb mi i li vaig haver de canviar el penyal, vaig pensar, no li canvis, ja li canviarà la meva mare, però faltaven 3 hores i vaig pensar, no cal, perquè la meva mare em rebenta. I ho vaig haver de fer i no li vaig trallar sobre el meu germà perquè Déu no va voler. Però quan tenies? Jo estava així... Tia, si el meu germà té 3 anys i això va ser quan el meu germà tenia 2, era l'any passat. Tenia 18 ja segurament, o 17. 17. No, això no el canviarà perquè jo bec merda. Ha sigut una merda de bebè, que és molt específica. És que això és un tipus de merda molt concret. A més fa una olor molt estranya. Sí, perquè no és olor a merda, que també seria terrible merda. No vull canviar-li el penyal a un abuelo, tampoc, saps què em vull dir? Però d'un bebè que és com així... Líquida. Verda, no? No, bueno, el meu germà menja normal. Ah, vale, però que té 2 anys. Clar, jo tinc experiències encara massa tempranes. Amb tu mateix? No, ojalà. Ui, com que es caga a sobre. Ja, no, amb el meu nebot. Vale, va. Més qui seria? No, això és aquesta Jo volta. cago un cop al dia. L'Albert 3 o 4. Jo depèn del que mengi, nenes. Vale, a veure, va, què era? A quina edat vau follar per primer cop i emborratxar-vos? Emborratxar-me als 13. A 13, 14. Sí. Tu? Als 8 o al 9. No. Jo com als 14, també. Recordo que eren festes al meu poble. Sí, 14, de segon de l'ESO. Jo crec que també. A sobre, me recordo que érem en plan... Nyurdos. Eren llurdos, un vodka que ens va costar 4,85. Hòstia, sí, no, realment. De color blau. Després aprens que no... Que millor gastar-se uns quants diners més. Que tampoc... Acaba sent millor. Però i tot lo divertit que era buscar algú que te comprés, te proporcionés tota la pesca, això era liada màxima. I recordo que el vodka era de color blau, la mezcla era de color taronja i va quedar com un color verd molt raro. La merda del bebè. Tal qual, semblava la pòcima màgica. I vaig fer la virginitat amb 16. Jo amb 18. Amb el meu primer nòvio. I jo amb 18 també amb el meu primer nòvio. Que bonic, Que bonito, tio. Claro, la virginitat s'ha de perdre quan realment vulguis i ho sentis, nois. No us forceu a res, ni a liar-vos per liar-vos, ni a follar per follar. Tot ha de ser quan el temps Portem i el moment 3 temporades fent apologia a que liar-se perquè t'estàs avorrint és bona idea. Vale, però un cop ja ho has fet. En plan, la primera vegada ha de ser maco, tia. Després És ja... maco, és una experiència a recordar. Maco, en plan que diguis, bueno, pues jo ho recordo i penso... Que avorrida estava i que bien story time després. Jo ho recordo i penso... Esco, què estic fent? Sal d'ahí, amor, sal d'ahí. Jo pensava, ojalà tornar i en aquell moment abraçar-me i dir-me, t'estimo, Albert. Para ja. No, de debò t'ho dic, Però canvi de tema. queda com... Jo ho veig des de la nostàlgia. Què faig si el xic amb el que em parle massa de mi... Ara passa de... Vale, espera. Què faig si el xic amb el que em parle passa de mi per als exàmens però després em demana perdó? Bullying. Ah, no. Ghosting. Ghosting, fer-li ghosting. És terrible, passa tu pels exàmens. Segurament està mirant TikTok, tia. Ningú estudia tant pels exàmens. A veure, no, ni que estic Ningú estudia tant pels exàmens, tia.
És impossible. I tens el mòbil al costat en plan rotllo. Que I si no el té al costat perquè és un friki o el que sigui, l'Unai quan estudia pels exàmens em contesta igual. Veus? I fa enginyeria aeroespacial, amore. Això no és... Clar. Imagina't que tingués els collons de contestar i dir que tinc exàmens. Imagina't que jo tingués els collons de contestar a algú i dir-li per no tinc exàmens. Seria tan terrible. fort. Seria una mentida tan grossa. Però No sap el que són els exàmens. Has fet algun examen, no? dimecres tinc el meu primer examen. És tan fort. I jo em porto com 27 ja. No, perquè és com un tipus test, que no resta. Que no resta? És que a mi arriba un punt on ja no em fa ni gràcia. És que... Jo estic tan Però agobiada. perquè quan tries la carrera has de dir on m'estic fotent? A mi em van dir, no hi ha exàmens. Hi ha molts treballs i hi ha molts exàmens. Hi ha molts treballs. Com vau començar el podcast és una cosa que no penso respondre, però no t'odio, em caus bé, Marta, perquè després has dit, sou el millor. Gràcies, tu també. T'estimem, però això està contestat a molts Però és que ho hem fet tantes vegades, per mi és el pitjor que es pot respondre. Crec que cada cop que contesta la pregunta... Bueno, que contesta, perquè sempre la Sí, contesto sempre, jo. a més l'he explicat tantes vegades que ja arriba un punt on... Jo la canvio. Arriba un punt on cada vegada has de dir una cosa diferent. Per això, i I cada jo, vegada quan és em diuen, diferent. com et vas conèixer amb l'Unai? Jo cada vegada dic una cosa diferent. Arribarà un dia on ho hauré d'explicar en un grup de persones que una persona ja ho sap i veurà que una història és diferent i tot desquadrarà. Ja. Però és tot diferent. Jo he dit que em va atropellar un globo. Després va dir la real. En plan, he dit tantes coses. No ho contestarem. Busca i dedueix tu quina és la real. Hi ha una entrevista a Diari de Barcelona on t'ho contestem. Oh, molt bé. Vale, espera. Aneu a Canet. Espera, jo vull respondre d'això. En plan, quan segurament aquesta tia, un tio, no sé què és, It's Habo, segurament aquest tio, en plan... Qui? El de que li passa d'ell i que no li contesta ni demana perdó. Segurament, a més, et contesta a bord, en plan... Tipo... No, potser se sent malament, eh? Qui? El que estudia? Sí. Tia, però fins aquí, en plan, si te sents malament, t'esforces una mica més, no? No sé, jo crec que quien te quiere te busca. O sigui, que esto és un lema que tinc integrat. Vamos, en plan, si tu no noto que me busques, per mi no me quieres, per mi ets una puta merda, llavors ho deixarem. I punto. Però és que amb això amb tot, amb els meus amics, amb els meus follamics, amb els meus nòvios, tota persona que tingui una relació amb mi, quien te quiere, te busca. I punt. I punts. Em llenço... Ai, anava a fer així per baixar, tia, amb l'ordinador. Ai, ojalà. Em llenço a l'hetero. No. Ah, jo anava a dir que sí. Sí, clar que sí. Sí, però a on? Hetero hasta que me... Ara, de festa. Puc fer el story time? Mireu, jo em vaig liar amb un amic meu que era hetero i... Veu fer miércoles de pizza? No, estem pobres. Ah. Qui hi havia? Tia. Un amic meu que era hetero, vale, però hetero en plan no havíem parlat mai de res, però a mi pues, m'atreia i estàvem a una discoteca que té un nom de dios griego Vale. i de Barcelona i ens vam quedar sols i estàvem al mig de la pista dancing i li vaig dir con Tommy coño gordo, jo no anava ni borratxa quasi, li vaig dir si m'has de menjar la boca, ara és el moment. I ens vam liar. I vam estar tota la nit liant-nos. Després va sortir fatal i vaig acabar plorant com una filla de puta durant 3 Va ser mesos. la del banc? Sí, jo vaig acabar plorant en un banc. Que a més, cada vegada que passem pel banc, que tampoc és recurrentment, però hi passem alguna vegada, diu, aquest és el banc. És que per mi és un trauma, aquell Per banc. mi és un esdeveniment històric. Aquell banc hauria de tenir una placa que posés aquí l'Alberto Adel va estar plorant Amb el moco, a moco suelto, eh? O sigui, la foto de l'Albert plorant és... I vaig trucar al meu pare a les 6 del matí per explicar-li el meu drama de nòvios. Això també és fort, eh? Jo dir-li al meu pare que estava a Girona a les 6 del matí, trucar-lo, explicant-li és que m'he liat amb tal i l'altre que me vaig liar també tal i vaig fer no sé què i la vaig liar parda i el meu pare en plan puta niñata puta niñata i ell dient no passa res Albert, són coses de la vida, és l'edat ja et toca, d'aquí uns anys hauràs de pagar una casa, per tant, ni te ratllis. I jo, vale.
I això, que si et llences a l'hetero, llança-te i tu sigues valenta i no tingues miedo al éxito. I si t'aixuta, pues no passa res si ja saps que és hetero, en plan... Jo estic aquí de figurant, Però, dale, has de... Costa molt fer amistats genuïnes en qui confies a la uni. No estic... No entenc la pregunta. Què és el que no entens? Genuïnes? No. De veritat vol dir. Ja, però en qui confies? En plan... Amb qui confiar, suposo. Ah, vale. Mira, el dels amics de la uni és un tema tan fort. Jo no els entenc. En plan, fan grup molt fort d'una, però a la perquè és el que toca. Ja, però no m'ho crec. En plan, penso, sou masses com per portar-vos. No, segurament us critiqueu entre vosaltres. Segurament no segur. Que jo estic molt bon de la uni, però a vegades penso, això és insostenible a llarg termini. Jo, o sigui, jo estic super desconnectada de la uni. En plan, és com que tothom està super amistat i tal, i jo estic completament out dels grups. 5 síl·labes? Molt bé. Insostenible. He dit insostenible? Sí. Estic tan culta últimament. No m'ho parar. Doncs això, els amics de la uni és molt difícil. A més, segurament no viviu ni a la mateixa ciutat. És molt diferent perquè quan tu fas un... O sigui, quan tu fas els amics del batxi, esteu visquent al mateix poble, llavors serà molt més fàcil fer vida després i fora de l'Insti i parlar de temes que no siguin de la uni. Però a la uni, que cada un viu una punta de Catalunya i que us reuniu mai i només és per sortir a festa... Una cosa que jo vull dir sobre els amics del batxillerat és que tu et penses que t'és igual i que no cal que els facis perquè ja els faràs a la uni i acaben sent molt més importants que els que fas a la uni. Sí. I això és molt fort. Els amics de la uni... Perquè ningú ho diu, però és molt fort com els amics de batxillerat crec que són molt més... No importants, però molt més... La relació és més forta. Que amb els de la uni. Però perquè és això, passeu més hores però perquè també podeu quedar fora. Jo no quedat amb els meus amics de batxillerat a fora del col·le escasses veces, però és el meu grup d'amics, sí, t'ho juro. Ja, sí, també és veritat. Però, per exemple, jo amb les amigues perquè de la uni... Perquè hi vas més, també, perquè jo poder... Clar, a la uni. Hauria d'anar-hi. Sí, és com compartim molt els tres junts. Ja, sí. I hi ha menys... Almenys jo no tenia competitivitat amb els meus amics de batxillerat i a la uni tampoc hi ha competitivitat amb els teus amics, però amb la resta de la classe és molt bèstia, almenys la meva carrera. O almenys és la sensació que tinc jo, que potser no és. Però és com que és una mica tabú, però a la meva carrera jo sé que la gent es mira les notes i busquen el meu puto cognom, no el meu, però busquen el cognom en plan i pensen... En sèrio? 100%. Jo no sé si ho fan, però jo no n'he inventat d'això. Però jo això, en plan... A mi me la Em pela. suda el rabo, però... Saps, a mi, per exemple, me passa que les meves amigues de la uni d'abans, com que viuen a Barna, sí que em porto més, però perquè podem quedar fora de Barna. Tot i que hi ha gent de la meva uni d'ara que també viu a Barna, però no em quedo, perquè sóc una avorrida. Vale. Crec que portem ja bastant, Tinc un ligue tòxic que vol follar-se a tothom, però si m'empipa quan ho faig jo, què faig? Deixar-lo. S'empipa. M'encanta. Li he dit t'estimo al meu nòvio i ell no m'ha dit res. Va passar ahir... És el teu nòvio o és mentida? És nòvio en sentit figurat? Ja, és veritat. En plan, si és nòvio en sentit figurat, com nosaltres diem nòvio amb una persona amb qui li hem menjat la boca, no sé ni per què li has dit t'estimo, quina mala passada. Si no, si és el teu nòvio de veritat i li has dit t'estimo i no t'ha contestat... Deixa'l. Llavors, per què? Perquè és el teu nòvio. Ja, no ho entenc en plan què. Ai, noies, bueno... Ens veiem al 2024. De veritat, no puc més. Vinga, adeu, hem acabat ja. Ens veiem al 2024. Potser.